Aquestes eleccions del dia 21 de desembre, que són unes eleccions convocades de manera, diguem-ne, il·legítima, il·lícita, a nosaltres no ens fan por, a mi no em fan por. Al contrari, a cada vegada que ens posin una urna hi anirem, i farem com hem fet tots aquests anys. Guanyarem els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, que enviarem un missatge molt clar. Si vosaltres voleu, si voleu que sigui en el Parlament, jo hi seré, jo prendré possessió. Jo tinc tot el dret del món a representar-vos si voleu que jo us representi. I a més, continuaré sent el president de la Generalitat si el poble de Catalunya ho vol. I no hi haurà res que m'impedeixi de defensar els meus drets. Tenim temps d'aquí a la presa de possessió, molt de temps. Les coses aniran bé, sobretot si el dia 21 som una pinya en el missatge que enviem i en la voluntat que expressem els catalans i les catalanes. Si això és així, en tot el temps que tenim per davant, amb tot el marge que tenim per prendre possessió, jo hi seré, perquè hi vull ser, i si el poble de Catalunya vol que hi sigui, no fallarem.